Sí, en aquesta moció s'insta al govern de la Generalitat a establir un abono mensual para jóvenes con el que puedan acceder a toda la red de transporte público de Cataluña por un importe fijo mensual súper reducido, inferior a 30 euros, de forma que el transporte público resulte la opción más atractiva para los desplazamientos de los jóvenes y puedan incorporarlo fácilmente a sus costumbres de movilidad futura a lo largo de su vida. Instar a la Generalitat a acelerar la puesta en servicio de la T-Mobilitat, que acumula ya años de retraso, a incluir el abono mensual para jóvenes dentro de su política tarifaria. Instar a la Generalitat a incrementar la campaña de sensibilización sobre la necesidad de reducir las emisiones, en particular del vehículo privado, haciendo hincapié en los graves incumplimientos actuales que suponen ya hoy en día que la calidad del aire que respiramos no cumpla ni siquiera los mínimos a los que obliga la Unión Europea. Instalar, asimismo, paneles informativos en los municipios con peores registros que alerten de esta situación y promuevan el uso del transporte público. Moltes gràcies, senyor secretari. Senyor Manuel Rodríguez, teniu la paraula. Gràcies, senyor Batlle. Se calcula que en Cataluña la contaminación causa hasta 3.500 muertes prematuras en el área metropolitana de Barcelona. Los óxidos de nitrógeno y las partículas menores de 10 micras son los principales problemas y el tráfico rodado es su principal origen. Las ciudades y pueblos de Cataluña se encuentran en una situación tan crítica que han llamado la atención incluso de la Comisión Europea. Son necesarios cambios profundos para afrontar el reto de mejorar la calidad del aire y el transporte público juega un papel esencial. Sin embargo, después del fin del periodo, prácticamente ninguna de las infraestructuras planificadas con el Plan Director de Movilidad de la Región Metropolitana de Barcelona 2013-2018, PDM, e incluidas en el Plan de Actuación para la Mejora de la Calidad del Aire, PACMA, se ha completado. Los últimos gobiernos de la Generalitat han utilizado las políticas de territorio e infraestructuras no para resolver los problemas de los catalanes, como los retrasos de Rodalías o el pago de los peajes, sino para enfrentarnos con el conjunto de los españoles. Tras la demanda de nuevas competencias, se ha tratado de ocultar verdaderas chapuzas de gestión en infraestructuras y servicios por parte de la Generalitat. Caso Spanair, la ATL, el canal Sagarra-Garrigues, la línea 9 de metro, que han resultado ser un pozo sin fondo para los presupuestos y han limitado la capacidad de inversión. Además, las elevadas tarifas de transporte público pueden llegar a ser un impedimento para su uso, en especial para las familias con menor poder adquisitivo. La Generalitat lleva años prometiendo la incorporación de la tarjeta T-Mobilitat, que permitiría calcular el precio del transporte público de manera personalizada. Es decir, cada usuario pagará en función de sus rutinas de transporte, los kilómetros recorridos y de la frecuencia con que utiliza el transporte público. El proyecto de la T-Mobilitat pretende sustituir gradualmente toda la gama actual de títulos de transporte. En el área de Barcelona, por ejemplo, hay actualmente 80 títulos y con el nuevo sistema solo quedará uno. Esta simplificación afectaría también al sistema actual de las zonas tarifarias, que dejaría de aplicarse tal como se hace ahora. El nuevo sistema también permitirá realizar bonificaciones para los usuarios que utilicen el transporte público con más frecuencia y bajar precios para desincentivar el uso de los vehículos privados en caso de episodios de contaminación atmosférica. Gracias. Moltes gràcies, senyor Rodríguez. Intervencions dels grups, endavant. Senyora Gasulla. Bé, doncs jo estava llegint la moció l'altre dia i pensava, bueno, que Ciutadans plantejava una reflexió de caire ecologista que comparteixo plenament i a més ho diem nosaltres que ho tenim per bandera, la defensa del medi ambient, però com sempre no ho poden evitar. Llavors ja treuen el tema, l'ovelleta es treu la disfressa i ens parla de que ens enfrontem amb tots els espanyols pel tema d'infraestructures i la veritat és que... Sí, has fet aquesta reflexió dins de la moció, està feta. I en qualsevol cas, per mi és un component necessari, ja l'aviso, sin que sirva de precedente, que també votaré a favor, reprenent el fil d'abans. Jo, la veritat és que és veritat que el retard en l'aplicació de la T-Mobilitat és culpa de la Generalitat, i això és evident. Demostra, en primer lloc, la ineficàcia del govern de la Generalitat, i en segon, una opacitat molt preocupant, perquè no podem consentir que el que ha passat en aquest procés ple de conflictes, justificacions que no s'aguanten per enlloc i fins i tot amb protestes dels sindicats de treballadors. El cert és que una ciutat com Barcelona està a hores d'ara a la cua de les ciutats d'arreu de l'Estat pel que fa al transport i implementació de la targeta intel·ligent i que milers d'usuaris de l'àrea metropolitana de Barcelona estan pagant uns bitllets i uns costos personals per sobre del que es paga en altres indrets arreu de l'Estat i arreu d'Europa. Sabem que hi ha un acord per part de l'AMB i la Generalitat perquè 36 municipis de la primera corona metropolitana passin a fer servir la T-Mobilitat.
El que veiem és que fa massa temps que hi ha una lluita absurda en el tema del transport i que només fa que perjudicar a milers de persones que utilitzen diàriament el transport públic per anar a les seves feines i que veuen impotents com paguen molt més per uns serveis precaris i obsolets. Així que els diem a tots els que fan servir el transport com a vegades arma política, que de veritat es posin les piles i que defensin de veritat els ciutadans, que són els que agafen cada dia aquests serveis. Per tant, el nostre vot serà favorable. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Gasulla. Més intervencions dels grups. Senyor Xavirín. Gràcies. Bé, ja tornem a tenir un altre cop una moció de Ciutadans en aquest sentit. No serem nosaltres la formació que defensarà les polítiques fetes per la Generalitat en aquesta temàtica. Pensem que en són responsables, al igual que ho són també amb l'anterior moció sobre els peatges, però és que el que passa és que se us veu el llautó. Com deia, nosaltres no defensarem aquestes polítiques a la Generalitat, però és que vostès en la part expositiva perden tota la credibilitat. Ni una sola esmena als incompliments financers de l'Estat que suposen que només s'hagin adjudicat des del 2014 104 milions d'euros dels 306 compromesos. Però bé, imagino que això no deu tenir cap rellevància i, com diuen, només es busca la confrontació entre espanyols. Sense voler allargar gaire en la part expositiva, veurem una mica les polítiques que vostès defensen en aquesta moció, a veure com les porten a terme en la seva coalició juntament de la mà de l'extrema dreta i la dreta a Andalusia. I sí, molt d'acord en aplicar descomptes en el transport, fins i tot a promocionar la gratuïtat en certs col·lectius que creiem que són necessaris, treballar per trobar un sistema just de tarifes més enllà de la T-mobilitat, que és una mesura que pot començar a modificar aquesta nefasta política tarifària duta fins ara, que, com comentava la companya Gasulla, l'àrea metropolitana té les tarifes molt més barates que no pas nosaltres, que estem un pèl per fora de l'àrea metropolitana i paguem el triple al nostre bitllet. El nostre vot serà contrari, perquè les propostes exposades no són les nostres i perquè pensem que cal anar molt més enllà en els acords. Gràcies. Més intervencions per part dels grups. Senyora Elisabet Pérez. En aquest ple hi ha pres que no podem votar separadament punts de mocions. Si hagués pogut, hagués exercit molt aquest dret en aquest ple, perquè ens hem trobat que no podem transaccionar més que una moció. Bé, en fi, votarem en contra perquè sobretot no estem d'acord en el primer punt d'aquesta moció, perquè ens consta que actualment s'està treballant per aconseguir que els abonaments es paguin en funció de la renta. I aquesta proposta és la que recolza el nostre partit i està una mica allunyada de la que vostès fan. Moltes gràcies, senyora Pérez. Senyor Rodríguez, per contestar als grups municipals, té la paraula. Gràcies, senyor Batlle. A la senyora Carme Gasulla, creo que es evidente que ha habido un desfalco y de millones en el caso de Spanair, en el caso de ATL, más de 1.000 millones de euros, y eso parece aquí que en Cataluña no se habla, ¿no? Se habla de determinadas cuestiones, pero de lo que se roba aquí en Cataluña por parte de determinados corruptos, aquí nadie habla nada. Canal Sagarra Garrigas, la línea L9, el tema también de la Sagrera, estación de la Sagrera, también hay mucho dinero ahí que se ha perdido y que llevamos años esperando. Yo creo que evidentemente es una cuestión y es un pozo sin fondo, ¿no? En cuanto al tema de la movilidad, un día como hoy yo creo que era importante como mínimo sumarnos, y el tema de las políticas tarifarias y el tema de las zonas se ha gestionado mal por parte de la AMB en este caso, porque se ha ampliado la zona 1 hasta el límite y concretamente en otras más allá de la zona 2 el resto tenemos que seguir sufriendo esa cuestión de zonas, ¿no? Y a otros partidos me gustaría que revisaran los posicionamientos de sus grupos en las comisiones de territorio del Parlamento, porque apoyan la T-movilidad y me sorprende que aquí se desdigan o que en este caso hablen de otras cuestiones, ¿no? Yo creo que como mínimo habría que ser coherente con el posicionamiento de cada uno de sus partidos. Pero bueno, en todo caso, yo creo que es una buena propuesta. Estamos instando a la Generalitat para que reactive y se ponga de una vez por todas las pilas con la cuestión de la T-movilidad y ayude también al medio ambiente. Muchas gracias.
Moltes gràcies, senyor Rodríguez. Alguna intervenció més per part d'algun grup? Passarem doncs a la votació de la moció. Vots a favor de la moció. Són 6. Vots en contra. Són 13. Abstencions. Sí. Una. Queda per tant rebutjada.